que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9.